Moltes gràcies. Moltes gràcies, gent de Vic, gent d'Osona, amigues i amics. Moltíssimes gràcies, Jordi, per les teves paraules, que per mi tenen un mèrit colossal, perquè les dius tu, conseller del meu govern, perquè les dius carregat de dignitat i perquè els dius també després d'una experiència injusta, una experiència que et donaria tot el dret del món a destinar el temps que t'han robat a passar-lo entre els teus, i has entès que els teus, els nostres, són els que ens poden ajudar a revertir tota aquesta situació injusta que també pateixen tristament el vicepresident, el conseller Forn, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Voldria saludar també a la Laura, la dona d'en Quim Forn, que veig que us acompanya avui aquí, una abraçada molt forta a ella. M'hauria agradat també poder-la acompanyar en l'acte del 25è aniversari del seu casament ahir, i òbviament doncs, no ho vaig poder fer, però vaig poder enviar una salutació en l'acte que em va tocar intervenir ahir a Tortosa. Gràcies, alcaldessa amiga Anna R., pel teu compromís, per acceptar formar part d'aquesta candidatura. Gràcies també a la Núria, gràcies també a l'Eduard i a la Pilarín. Pilarín, que encara em penso que em dura la llangonissa, o l'última llangonissa que ens vas donar i que em permet mantenir aquesta proximitat a les terres de Vic, i que t'asseguro que és una gran, gran, grandíssima ajuda. Eduard, Jordi, Anna, Núria, Pilarín, poseu-hi molts noms a la nostra llista. De fet, poseu-hi tots els noms, perquè efectivament Junts per Catalunya té tants noms com hi hagi a Catalunya. No és d'una sigla de partit polític, és molt més, perquè el moment demanava això que heu fet vosaltres, acceptant formar part d'aquesta candidatura, això que segur que trobeu pel carrer, gent de Vic i gent d'Osona, quan ens preguntem, i ara què hem de fer? Doncs ara hem d'anar junts. Ara hem d'anar junts per fer què? Doncs ho expliquem cada nit, i ho explicarem cada dia fins al dia de les eleccions. Perquè hem de revertir aquest cop d'estat del 155, que ens recorden cada dia que hi és i que cada dia ens recorden de què va això. I sabem, perquè s'encarreguen ells de dir-ho, els que ens han posat aquestes regles del joc, justament s'encarreguen ells de deixar-nos clar que això no va d'unes eleccions autonòmiques. Això va tan i tan i tan seriosament com de democràcia. I l'alternativa és claríssima. O la involució, o el règim del 155, o la Catalunya que ens proposem fer entre tots, que és clar que està per fer, perquè no tenim dret nosaltres a hipotecar el futur de les futures generacions per les nostres limitacions o per les nostres covardies. No tenim. Mireu, ara fa poca estona, no sé si ahir, un acte d'aquests en què venen a prodigar-se amb tot tipus d'afirmacions i declaracions a la coalició, aquest clan del 155, la Soraya Sáenz de Santa Maria deia que vigilaran molt i molt i molt i molt els diners que es gastarà la Generalitat que surti d'aquestes eleccions. I per tant, estava dient, sense dir-ho explícitament, que el 155, que ja ens van començar a aplicar de manera il·legal i il·legítima amb la intervenció dels comptes de la Generalitat, que han afectat també empreses del tercer sector, empreses que estaven esperant rebre unes subvencions que necessitaven i necessiten per continuar servint a la gent, doncs que, si els ve de gana, si els ve de gust, continuaran tenint la clau de l'aixeta dels nostres propis diners. Hem sentit també el Rajoy, l'Albiol, ho diu l'Iceta, ho fa de fet el partit de l'Iceta amb aquesta vergonyosa decisió de Lleida de voler d'expoliar de fet el nostre patrimoni i deixar unes lleixes buides, que és la metàfora més explícita del que representarà la Catalunya del 155, un cop passin per les mans del PSC, de Ciutadans i del Partit Popular, serà una immensa lleixa buida on no hi haurà rastre ni de la policia, ni de TV3, ni de la llengua, ni de l'escola, ni del model sanitari, ni de res que ens ha fet nació, de res allò que hem construït nosaltres amb el nostre esforç i les nostres decisions. Doncs això és el que s'ha encarregat de fer. Tota aquesta gent ens venen a dir que compte amb el que voteu, catalans, perquè ja us vau equivocar una vegada, i si us torneu a equivocar una altra vegada, nosaltres som aquí per corregir-vos. Perquè aquesta gent que diuen que aspiren a representar els nostres interessos no confien en nosaltres, no ens veuen capaços de prendre les nostres pròpies decisions. Però, esclar, si no podem triar lliurement algunes de les opcions
qualsevol de les opcions que es presenten en unes eleccions, que totes són legítimes i han de poder tenir el dret a ser defensades i a ser votades sense que cap dels representants corri el risc d'acabar a la presó, d'acabar carallat o amb el seu patrimoni embargat, si això no és possible, aleshores per què en diuen eleccions, si en volen dir imposicions? Que parlin clar, que tinguin el coratge i la valentia de no enganyar-nos més i no fer veure que efectivament tenim el dret a triar opcions legítimes, quan en realitat, si des del seu punt de vista ens equivoquem, ja ens corregiran. Que tinguin el coratge de dir-ho. Veurem quants minuts aguanten com a membres de la Unió Europea. Veurem. Perquè són pràctiques que estan absolutament allunyades de les regles del joc, de les democràcies del món occidental, a les quals Catalunya vol formar part com a membre de ple dret, perquè hi té dret. L'obsessió d'aquest tripartit de la Moncloa, aquest tripartit espantós, que es dedica a fer por, que es dedica a espantar la gent i a dir-los no somieu gaire, no tingueu gaire aspiracions, feu com nosaltres, quedeu-vos petits, quedeu-vos a la província, doncs una de les obsessions és controlar amb què ens gastem els catalans els nostres propis diners. Han arribat fins i tot hi ha gent que s'ho creu, que aquesta és la necessitat i la prioritat. Però que no se'n donen compte que hauria d'anar al revés, això. No se'n donen compte que haurien de ser els catalans que haurien d'estar controlant amb què es gasta l'estat espanyol els nostres diners, que són els nostres diners. És exactament així que haurien d'anar les coses. Perquè ja ho sabem, què fan amb els nostres diners. Ja ho sabem i hem d'insistir-hi, perquè és una vergonya. Paguen trens que no porten passatgers. Paguen autovies gratuïtes en territoris que competeixen amb Catalunya. Ho fan amb els nostres diners. Es perdonen 60.000 milions d'euros que es van donar en els bancs per ser rescatat en préstec i que els hi han perdut amb permís d'aquí. Perquè part d'aquests diners són nostres, que ens han demanat permís per perdonar-los als bancs el deute i el crèdit que els hi hem donat amb els nostres diners. Per què prenen decisions unilaterals amb els nostres diners? És clar que cal que els controlem què fan amb els nostres diners. O els 40.000 milions d'euros que han deixat d'ingressar per una amnistia fiscal. Per cert, senyora Soraya Sáenz de Santa Maria, senyor fiscal, a veure si això li encén una mica la inspiració. Sap que aquesta amnistia fiscal, que ha costat més de 40.000 milions d'euros, és il·legal? És inconstitucional? Està fora de la Constitució espanyola? Ja tarda, anar a reclamar a tots els autors d'aquest terrible dany a l'economia i atacar el seu patrimoni i embargar les seves cases. Ja tarden. Sap per què no ho faran? Perquè, efectivament, Espanya no pot donar aquestes garanties. Espanya no pot donar aquestes garanties. Bé, doncs, la destrossa econòmica que ha fet el règim del 155, amb la complicitat del Partit dels Socialistes, de Ciutadans i del Partit Popular, sabeu a què equival? Doncs equival pràcticament a 4 anys de pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Només amb la mala gestió del Partit Popular, amb els diners perdonats als bancs, bé, segurament els deuen compensar per un altre costat, però això ja en parlarem un altre dia. Amb els diners perdonats als bancs i els diners deixats d'ingressar de l'amnistia fiscal, es paguen 4 pressupostos sencers de la Generalitat de Catalunya. Ho enteneu? El que vol dir l'impacte negatiu que poden provocar en el nostre país aquesta gent que és capaç d'aquesta ruïna econòmica? Aquests són els que ens han de controlar amb què ens gastem els diners, nosaltres. Doncs els gastarem en allò que vosaltres, ciutadans i ciutadanes, ens autoritzeu a gastar. Oi tant que sí. I a més ho farem carregats de raons, perquè són els diners que vosaltres acolliu, que vosaltres genereu els vostres esforços. I encara ens quedem lluny del que podríem fer com a país, perquè aquest és un país que vol viure del seu esforç i que té dret a viure del seu esforç. I genera prou esforç, fa prou esforç, dediqueu prou temps a generar esforç, riquesa, treballant, exportant, innovant, millorant, que tenim dret a poder viure d'allò que generem. I és un dret que tenen altres països. I mireu, és un dret que, mirat des d'on sóc ara, des de Brussel·les, des del col d'Europa, és un dret que no es discuteix a cap territori dels països democràtics. Però a nosaltres se'ns discuteix. No només se'ns discuteix, sinó que a sobre se'ns amenaça de que si hi ha algun euro que no l'hem destinat allò que la senyora Soraya
Sánchez de Santa Maria, el senyor Montoro o el senyor Rajoy, que són els que veritablement manen, no els agrada, doncs tallen l'aixeta. Encara que això perjudiqui a la gent més desafavorida del nostre país. Encara que això tingui un impacte negatiu al nostre teixit productiu, o a la nostra competitivitat, o a la nostra capacitat d'atracció d'inversió estrangera. Se'ls en fot, per dir-ho clarament. Ells el que volen és, per damunt fins i tot del progrés econòmic, per damunt fins i tot de la democràcia, per damunt fins i tot dels drets fonamentals, volen una Espanya unida peti qui peti. I les coses al segle XXI ja no van així. Per això a vegades diem no tant que volem canviar d'estat, sinó que volem canviar d'època. Perquè ells parlen en segle XIX i nosaltres parlem en segle XXI. I aleshores és quan no ens acabem d'entendre i no ens entenem. I nosaltres mirem endavant. Per mirar endavant necessitem que efectivament el dia 21 guanyem. I guanyem d'una manera molt clara. És cert que haurem de guanyar amb les seves regles del joc. I no són netes. Perquè ja ho veieu quin tipus de campanyes podem fer uns i quin tipus de campanyes poden fer els altres. Ja ho veieu. Veieu que són gent que no, alguns d'ells no, tenen cap tipus de problema en disposar d'uns recursos que semblen il·limitats. Ja veieu quin és el tracte dels mitjans espanyols públics cap a nosaltres. Ja ho veieu. Ja ho veieu també, a més, què fa l'estat espanyol que es presenta en aquestes eleccions. Hi ha candidats que poden anar a demanar el vot a tota la gent. Jo no ho puc fer. Tampoc ho puc fer l'Oriol Junqueras. No ho pot fer en Jordi Sánchez. No ho pot fer en Quim Forn. Per tant, no hi ha unes regles del joc igual per tot. Però tanmateix, amb les seves regles del joc, amb les seves manques de garanties, amb els trucos o les trampes que vulguin fer, nosaltres, el dia 21 guanyarem. I guanyarem perquè tenim al davant nostre una amenaça que sabem el que representa, una amenaça de 4 anys de reculades, de retallades, de danys irreparables i irreversibles a la nostra manera de ser. Perquè som nació i volem ser nació perquè és el que hem decidit ser. I no ho hem decidit ara, fa moltes generacions que ho estem construint. Fins i tot, a la nit fosca del franquisme, ja hi havia catalans que estaven fent nació. Molt abans de la transició democràtica, ja hi havia gent que construïa a Catalunya el que avui en diríem estructures d'estat. Perquè creia en el futur del país. I no es va equivocar, perquè aquest país avui és una de les regions més pròsperes que hi ha a Europa. I per tant és un territori fecund i és un territori atractiu per invertir-hi i per fer-hi realitat els teus projectes personals o els teus projectes professionals. I en canvi, la Catalunya del 155, la Catalunya del règim del 155 que ens proposen, la Catalunya governada, imagineu-vos, per l'Iceta i de conseller en cap el senyor Albiol o de conseller de Cultura, que tot pot ser i tot ho podem veure en aquest món, és una Catalunya que ens proposa. Què ens proposa aquesta Catalunya governada pel règim del 155? Doncs ens proposa que ens resignem, que baixem el cap, que acceptem l'empobriment, sí, sí, que l'acceptem. Ens han condemnat a ser pobres i per tant haurem d'acceptar-ho perquè és el nostre destí i que anem amb aquest capteniment de vençuts en què potser masses anys hem anat a Madrid a intentar canviar les coses. Bé, doncs això no passarà. Diguem-ho clar, no passareu. No passareu perquè no us deixarem que passeu per damunt de les nostres aspiracions legítimes, senyor Iceta, senyora Arrimadas, senyor Albiol i, sobretot, senyor Rajoy. Les nostres aspiracions són legítimes. No teniu dret a posar fronteres a les nostres aspiracions. No teniu dret. I, per tant, no us ho deixarem fer, perquè no us hem deixat fer en tots aquests anys. I sempre que hem tingut una urna davant, sempre, tant se val si l'hem posat nosaltres o si ara ens la posen ells, tant se val, a nosaltres les urnes ens posen. Les urnes ens agraden, les urnes ens motiven i, per tant, a cada vegada que ens hem posat i que us heu posat una urna, nosaltres hem dit el mateix. Vosaltres, els que ens voleu limitar, no passareu. No ens deixarem convèncer per la Catalunya que vol l'Iceta, l'Arrimadas i l'Albiol i el Rajoy. És la Catalunya, diguem-ne, que no té aspiracions. Una Catalunya que es resigna a ser, diguem-ne, masovers, en la que el govern de Catalunya sigui el masover. Un masover que ho té tot a punt per quan l'amo ve de visita. A vegades ve una vegada a l'any, a vegades ve dues, però que en tot cas, quan ve l'amo, abaixa el cap,
li obre la porta i mira que estigui tot net perquè no tingui problemes a fer el que fan els amos, fer el que els hi plagui, el que els dongui la gana, com si la finca fos dels altres, com si la finca de Catalunya fos del senyor Rajoy. I per això hi ha aquest capteniment masover en el senyor Iceta, en el senyor Albiol, a la senyora Arrimadas. Passin, passin, que és casa seva, i disposin de tot això perquè els pertany. Doncs aquest capteniment masover que admira Madrid, que és el capteniment d'aquell empresari que ara sembla que estan idealitzant, el de l'escopeta nacional, aquell que és capaç d'anar a vendre a Madrid i baixar i rebaixar-se fins al límit per tal d'aconseguir, diguem-ho així també, Eduard, el pedido, i que evidentment no es fica mai en política, perquè això és una cosa que pot perjudicar els negocis, que segurament aquest empresari de l'escopeta nacional seria el que hauria canviat de seu, precisament. Aquest és el tipus de capteniment que a Madrid agradaria que hi hagués a Catalunya, que és el que ens proposa el senyor Iceta, i la senyora Arrimadas i el senyor Albiol. Doncs els hem de dir que no, que això no passarà, perquè nosaltres no ens vendrem els anhels dels catalans per vés a saber quina mena d'interessos, vés a saber quina mena de profit. No ho farem, perquè no ho hem fet mai, i és més, no hi tenim cap dret. Jo no hi tinc cap dret. Com a president no ho faré. I per tant, em comprometo al costat del meu govern, al costat de tots vosaltres, a retornar al Palau de la Generalitat si sóc investit president de Catalunya. Perquè si realment el poble de Catalunya vol, si realment tots vosaltres, el conjunt dels catalans. Veig l'Artur que m'està saludant, aquí a primera fila. Doncs, si el conjunt dels catalans, el Parlament de Catalunya, el dipositari de la nostra sobirania nacional, decideix que aquest país ha de continuar governat pels que l'hem governat, això s'ha de respectar. I fem bé d'exigir-los matí, migdia i a la nit, en el tripartit del 155, que ens expliquin si pensen o no respectar la decisió dels catalans. És ben senzill, és un sí o és un no. És legítim dir que no, eh? Jo els demano que tinguin valentia, que no siguin covards, que no s'amaguin, que no s'amaguin rere aquesta nebulosa de tirar la pedra i llançar la mà, fent creure que hi ha un 155 bo i un de dolent, que hi ha un policia bo i un policia dolent. No, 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 no. Que diguin, senyor Iceta, vostè pensa o no respectar la decisió dels catalans al qui els està demanant el vot? És ben senzill. Senyora Arrimadas, vostè vol representar un país i no vol, en canvi, respectar la decisió dels seus ciutadans? Sí o no? Senyor Albiol i senyor Rajoy, vostès, el concepte que tenen de democràcia, els permet no respectar el resultat que surti d'unes urnes convocades amb unes regles del joc per vostès mateixos? És que ni en així es veuen capaços de comprometre's a respectar la decisió dels catalans? Cal que d'aquí, el dia 21, els ho exigim cada dia. És una feina que podem fer els que som candidats, però és una feina que podeu fer també vosaltres, amigues i amics. Com veieu un candidat, és ben senzill, pregunteu-li, ens penses respectar el resultat? Hi ha candidats d'Osona que van a les llistes del tripartit del 155. Els coneixeu bé. Pregunteu-los amablement, ben com fem les coses sempre, de manera molt pacífica i convivencial, escolta'm, tal. Si els que voten, com jo, aquesta opció guanyem, ens ho respectareu sí o no? Aquesta és la clau. I si no saben dir un sí, és que és un no. És un no covard, perquè no tenen el coratge de dir que no. Però tot allò que no sigui un sí, és un no. És un no amagat, és un no avergonyit, és un no més o menys acovardit, però és un no. I per tant, malfieu-vos d'aquell o d'aquella que quan li feu aquesta pregunta ben concreta i us demano que els de l'aneu fent d'aquí fins al dia 21, no us sàpiga respondre amb un sí. Nosaltres sí. Nosaltres sí. I perquè estem disposats, és per això que hem fet aquesta proposta, que és la que s'assembla més a les cues de l'1 d'octubre, en la que us hi reconeixereu, els que veu fer possible aquella meravella de l'1 d'octubre. És una llista que ho diu ben clar ja amb el seu nom, Junts per Catalunya, perquè és el moment de militar sobretot per Catalunya. Si la llista Junts per Catalunya, si el conjunt de l'independentisme fa el resultat que les tendències apunten, creieu-me que el missatge s'entendrà molt nítid a tot arreu, especialment aquí a Brussel·les, però s'entendrà també a Madrid.
i segurament és la pitjor notícia que pot rebre el tripartit del 155, és veure que malgrat la violència, els cops, el mal que han fet, malgrat el 155, malgrat l'empresonament i perjudicar vides de persones, malgrat l'exili, malgrat l'espoli del patrimoni de les famílies dels líders polítics catalans, malgrat la guerra econòmica indecent que han desencadenat, malgrat tots els seus esforços, les coses continuen igual o millor per l'independentisme. Aquesta és la veritable derrota que hem de buscar el dia 21 de desembre del tripartit del 155. Que no se'n surtin! Creieu-me, amigues i amics, que ho tenim a tocar. Creieu-me que depèn de nosaltres, que encara que no tinguem tots els recursos que ells tenen, i tot aquest suport mediàtic i financer i altres coses, encara que no tinguem això, què tenim nosaltres que no tenen ells? Us tenim a tots vosaltres. I cada dia que participo en un míting us veig les vostres cares, us sento aplaudir. Veig allò que l'Eduard sempre subratlla i que m'hi fixo molt, que és la vostra mirada i el que reflecteix la vostra mirada. No heu de baixar el cap vosaltres. D'altres han de baixar el cap per demanar-vos el vot. Han d'explicar moltes coses, vosaltres no. Per tant, ajudeu-nos a fer un gran resultat, ajudeu-nos a guanyar i ajudeu a fer aquesta autopista de vots que ens porti a tots, agafats de la mà, tot el govern, amb el vicepresident, amb els consellers i conselleres, podent tornar a entrar allà d'on no ens haurien d'haver fet fora, que és el Palau de la Generalitat, que és la seu del govern de la nació, que és la seu de la Catalunya, que vol ser una república independent i democràtica del món. Moltíssimes gràcies i visca Catalunya!